Bon dia, xiques i xics de segon de l'ESO. Avui anem a la làmina número 9, anomenada la circumferència. Mireu, prepararem la làmina de la mateixa manera que la làmina 8, de forma que les mesures són 2 centímetres, 18 dividit entre 2 són 9, 2 més 9, 11, més 9, 20. Aleshores, tornarem a mesurar així. Necessitem sempre dues mesures per a que les línies puguen eixir correctament. 2, 11 i 20. Ara les mesures verticals. Rodem la làmina i les mesures verticals, cada requadre fa 7 centímetres. De manera que aplicant el càlcul mental també tenim un centímetre de marge, més 7 marcaríem en el 8, i 8 més 7 marcaríem en el 15. Baixaríem a la banda de baix i tornem a repetir les mesures. 1, 8 i 15. Ja sabeu que la part de baix és el caixetí de sempre. Anem a fer el primer exercici. Anem a fer una circumferència i en ella explicarem totes les rectes i punts notables de la circumferència. Anem a fer una circumferència, el radi de la qual serà de 25 mil·límetres. Sabeu que les mesures en dibuix sempre són en mil·límetres. Anem a localitzar el centre de la circumferència per a que quede ben centrada. Vèrtex amb vèrtex oposat, més o menys pel mig de la línia, marque. Ara, vèrtex amb vèrtex oposat. I ara ja puc ser molt concreta i marcar i localitzar bé el centre. Ahí està O, centre de la circumferència. Radi 25. Dibuixarem una recta qualsevol, però la convertirem en un segment que mesure 25 mil·límetres. Agarrem el compàs, ajuste el compàs amb la mesura que hem donat de 25, faig centre en O, on està el centre de la circumferència, i dibuixem la circumferència. Ja sabeu que les mines poden ser més dures o més blanetes. Aleshores, cada compàs fa el que calga. La meva mina és un poc dura i aleshores no marca més. Circumferència és el lloc geomètric dels punts del pla que equidisten d'un punt fixe anomenat centre. Tots els punts que estan a la mateixa distància del centre formen la circumferència. El primer punt notable, recta notable que anem a traçar, és el radi, un radi qualsevol, de la circumferència al centre. Hi posarem una R minúscula. Si la recta va de punt de la circumferència a un altre punt de la circumferència passant per el centre, això s'anomena diàmetre. Es posa una D minúscula o un cercle en una barreta, símbol de diàmetre. Ara anem a fer un arc. Un arc és la recta que va d'un punt a un altre punt de la circumferència, però sense passar pel centre. Aleshores, ho he fet malament, he dit arc i escorda. Tapa. Jo no m'he engegat la càmera, pots seguir fent. Mireu, com hem dit, ara farem una corda. La corda va d'un punt de la circumferència a un altre sense passar pel centre. Una C de corda. Ara, així ja podem veure l'arc. Un arc és una porció de circumferència, de manera que l'arc serà una porció. Mireu, la superfície que queda entre l'arc que hem marcat i la corda s'anomena segment circular. Podem agarrar l'escaire i el cartabó, com ja sabem fer, paral·leles amb una inclinació i marcar aquesta superfície.
marquem, procurem que les rectes estiguen sempre a la mateixa distància. Podeu vosaltres fer-ho amb colors, amb estabilos. I ara anem a fer el sector circular. Què és el sector circular? És la superfície que queda entre dos radis. Per tant, fem un radi, fem un altre radi i aquest arc d'ací. Això s'anomenaria sector circular. Vos recordarà a la peça d'un trivial, l'anomenat quesito. De la mateixa manera podeu agarrar un color diferent i aleshores el ratllarem, el sector circular. Recordeu, sector circular, la superfície que hi ha entre dos radis i un arc. Anem a l'última recta notable, que és la recta tangent i el punt de tangència. Què és la recta tangent? És la recta que solament té un punt en comú en la circumferència. De manera que agarre el radi i li faig una perpendicular i així tinc la recta tangent. Una recta tangent implica el punt de tangència, que és el punt de canvi. Estic en la recta, canvia amb el punt de tangència a la circumferència. O vinc de la circumferència, amb el punt de tangència, canvia a la recta tangent. Anem a fer el segon exercici. Anem a fer una espiral. Una espiral és una corba oberta i plana formada per tangències, per enllaços. Mireu, el que vaig a fer és agarrar la referència del centre de l'altre requadre, que m'havia quedat molt ben centradet, col·loque el cartabó, l'escaire, de manera que agarrant la referència del centre, així traçaré una recta que podeu veure que m'ha quedat perfectament centrada. I ara, anem a agarrar la mesura que vos permet el compàs més menuda. De manera que jo posaré així el 1 i no posaré el 2 fins que no ajuste la mesura de compàs molt menudeta per a poder fer una semicircumferència a la part de dalt. Mireu, m'agarre la part de dalt de la recta i trace una semicircumferència. M'ajuda un poquet en el ditet perquè com la feta molt menudeta per a que misca bonica, i així tinc el 2. He posat el 1 dalt i el 2 baix. De manera que ara vaig a enllaçar. Ara, com he fet centre en el 1, ara faig centre en el 2, ajuste el radi per a que m'enganxe i faig la part de baix de la espiral. Ara, utilitze l'1 una altra vegada. Faig centre en 1, torne a obrir fins on havia quedat en l'anterior arc i faig la part de dalt. Ara torne a anar-me'n al 2, ajuste bé en el compàs i faig aquest trosset, ja se m'ha acabat l'espai, així deixaré la meva espiral. Mireu, curva tan oberta i plana, de manera que vaig fent el caragolet, una espiral. Cada vegada que canvie i passe de la de dalt a la de baix, s'anomena punt de tangència, que ja l'havíem vist abans. Ahí, una altra vegada, punt de tangència i punt de tangència. És el punt d'unió entre una corba i una altra, el punt d'unió suau que s'anomena. Vaig a preparar-me ara els dos exercicis que em queden. De manera que el que vaig a fer és calcular la meitat del requadre. Són 3,5, marque, i amb l'ajuda de l'escaire i cartabó col·locarem el cartabó en la làmina, després en l'escaire, busque la línia i vaig a fer una línia divisòria en el primer requadre i la línia en el segon requadre, i ara la figura ja em quedarà bé. Mireu, aquesta
Figura que anem a fer, la número 3, s'anomena ovoide. Anem a fer l'ovoide i anem a posar la dada, el radi 25. Mireu, puc marcar directament la mesura de 25, per tant, marque el centre de la circunferència i marque el que serà el radi. Agarrem en el compàs, faig centre en O, ajuste bé la mesura i fem la circunferència. Ja la tinc. Ara necessite fer la recta vertical, el diàmetre vertical que passe pel centre. Per a fer correctament, girem la làmina, escaire i cartabó en la posició adequada i pel centre marquem el diàmetre. Mireu, anem a anomenar el vèrtex d'ací dalt, és el 1, el vèrtex d'ací dalt, d'ací baix és el 2, perdó, i el d'ací és el 3. Ara, amb el regle, anem a unir el 1 amb el 3. Ajustem bé. 1 amb el 3. Ajustem bé. 2 amb el 3. I ja podem resoldre la figura. Fixeu-vos. Fem centre en 1. Obrim fins el 2, ajustem, i arc d'on de 2 fins la recta. Ara, faig centre en 2 fins 1, al contrari, i faig l'arc oposat, des de 1 fins la recta. He utilitzat el 0, primera circunferència, he utilitzat l'1, he utilitzat el 2, i ara vaig a utilitzar el 3, que tancaré i acabaré de formar l'ovoide. Ajuste bé una banda, una altra, comprove que tot va bé i trace i acabe l'ovoide. Tenim construïda la figura, l'ovoide, és una figura plana, una corba tècnica formada per unions d'arcs de circunferència. Això és centre, però també és punt de tangència en el qual canvia d'aquest arc a aquest. Així torna a tindre un altre punt de tangència, un altre i un altre. Si rodem la làmina, podem veure que l'ovoide és la figura que seria la base, per exemple, per a fer una cara, una carassa, que serà la propera làmina. I anem a veure l'última figura, que és l'oval. En l'oval anem a utilitzar també el radi de les circunferències i aquesta vegada serà de 20. De manera que més o menys centreu i marqueu del 0 fins al 2, que serà 1, ja que serà el punt 2. I anem a fer una circunferència fent centre en 1 fins al 2. I la mateixa circunferència fent centre en el 2 passant per el 1. Ara són dues circunferències, sabeu de matemàtiques, que són secants. Tenen dos punts en comú. El punt de dalt li direm 3 i el punt de baix l'anomenarem 4. I ara, mireu, anem a unir 1 amb el 3, ajustem, en compte sempre, buscant la precisió, estem fent dibuix tècnic, aleshores unim. Ara el 3 amb el 2, sempre acomode la làmina, acomode la làmina per a que me vinga en bona posició. 3 amb 1 i 3 amb 2 i allargant. Ara els contraris, 4 amb 1 i 4 amb 2 i allargant la línia.
i ja ho tinc preparat per a resoldre l'oval. Fixeu-vos, tinc el centre 1, ja l'he utilitzat, primera circunferència. El 2 ja l'he utilitzat, anem a utilitzar el 3. M'envinc al 3, fem centre en 3, obric el compàs fins al final de la línia per a enganxar, comprove i verifique que me va bé d'una banda a l'altra i ara faig el simètric, el contrari. En el 4 verifique que va bé, si tot està bé no tindreu cap problema, tot vos anirà bé i aleshores complete la figura per dalt. Què acabe de fer? Acabe de fer l'oval, fixeu-vos, seria com la forma de la cara, per exemple, de Hello Kitty, val? Mireu, aquesta és una làmina ja d'una alumna passada a tinta. Repassem la circunferència, i en la qual podeu veure els punts i rectes notables, radi, distància del punt del centre a qualsevol punt de la circunferència, diàmetre d'un punt a un altre punt però passant pel centre, corda d'un punt a un altre punt de la circunferència sense passar pel centre, arc, una porció de circunferència, segment circular, la porció superfície que queda entre un arc i una corda, sector circular, la superfície que queda entre dos radis i un arc, i ara recta tangent, la recta que toca en un punt a la circunferència i punt de tangència, el punt de canvi de la circunferència a la recta. Aquest és molt important que recordeu que forma 90 graus. Així teniu el símbol de 90 graus que en la meva làmina no ho havia posat. És un arquet i un puntet. Espiral, curva oberta i plana. Vegeu? Recordeu, el 1 sempre fa els arcs de la part de dalt i el 2 de la part de baix. Oval i ovoide, val? En l'ovoide una curva tancada. Un detall que no havia posat abans és l'eix de simetria, que indica que la part de dalt és igual que la part de baix. I aquest és necessari perquè ahir hi ha un centre de circunferència. I en l'oval, eix de simetria, i eix de simetria, esquerre igual a dreta, dalt igual a baix. I mireu quin dibuix més bonic ha fet aquesta alumna aplicant el concepte de circunferències i en aquest cas ha fet una espiral. Val? Vosaltres podeu fer un dibuix lliure, jo vos en posaré diversos de mostra i haveu de fer un dibuix lliure aplicant les coses que es donen en la làmina.